cadascú de nosaltres sap coses que un altre no sap. Cadascú de nosaltres desconeix coses que altres saben. Per poder aprendre entre tots i compartir entre tots el que sabem, convidem a persones amb coses que dir. Benvinguts una altra vegada. Estem contents, sempre estem contents quan ens enfilem el micròfon i sabem que hi ha gent a l'altra banda escoltant-nos. I estem contents perquè sabem que estem fent una divulgació sobre salut i això també ens posa contents. I avui especialment estem contents perquè el tema que ens porta al voltant dels micròfonos és interessant per tots nosaltres. És la lactància materna. I per parlar-nos de la lactància materna tenim a tres especialistes, components d'un grup de divulgació que es diu Lactesfera i que ens estan ajudant a entendre una mica millor com podem caminar, passejar, transcórrer per aquesta experiència que és la paternitat, maternitat i la lactància i l'alimentació dels nostres fills. Tenim amb nosaltres, doncs, els components d'aquest grup, que són la Sarai de la Fuente, metgessa, benvinguda. Hola, gràcies. La Sara Pastor, metgessa també, benvinguda. Hola, què tal? I el Josu Molero, que és llevador. Benvingut. Hola, què tal? El programa passat, la Sarai ens feia esment de quan el nen estava mamant, l'estona que estava mamant o que estava alimentant-se, i hi ha mares que diuen, oi, és que aquest nen, escolta, el poso i resulta que s'està aquí mitja hora i no pot ser que estigui la mitja hora. Va, vinga, nen, ja has menjat prou, va, fora, vinga, ale, i el deixen a la cuna. La pregunta és, el fet d'estar al costat del pit, tocant el pit o mamant, o pot ser també un joc, pot ser una vinculació emocional, pot ser un entrenament d'algú, pot ser... Hi ha altres aspectes, a part de l'alimentari? Sí, la forma en què un nadó està al pit succionant és variable, és diferent. Pensem que pel bebè la major part de la seva forma de captar els estímuls és la boca. No? Aleshores, amb la boca ho percep gairebé tot. No? Pot mamar per treure l'aliment, que seria el que li diuen la succió nutritiva, és a dir, una mena de succió rítmica amb prou força que va extraient la llet mitjançant el buit que fa amb la boca, els moviments de la llengua, etc. També n'hi ha una succió no nutritiva, és a dir, és un moviment més ràpid, més seguit, que pot ser al principi o al final de la toma, en la que el bebè no està tragant tan activament llet, encara que sí que n'extreu, però que sí que ajuda a estimular la producció de llet materna a la mare. Per tant, aquesta succió no nutritiva és molt positiva per mantenir la lactància en el temps, perquè les hormones que intervenen en la producció de llet es segueixen estimulant. I a més, el bebè, quan percep el pit de la mare, està segur, es troba a casa. És la seva font d'estímul, d'aprenentatge, d'entrenament posterior per tot el que serà l'alimentació, el com mou la boca, el com coordina moviments, etc. O sigui que és enriquidor a tots nivells. Una altra qüestió és quantes vegades té que menjar. O sigui, quantes vegades el posem a menjar. Això està canonitzat, està establert o és a demanda, també? En la lactancia todo es a demanda. No hay una cantidad de veces que tenemos que medir, que tiene que tomar el pecho. Sí que se dice que al menos debería solicitar el pecho 8 a 12 veces en 24 horas, pero se dice que es a demanda. Hay bebés que maman mucho más y piden mucho más y bebés que maman mucho menos. Lo más importante como padres y como madre es ver que cuando pide el pecho y tú le ofreces el pecho, se enganche bien y el agarre sea lo más correcto posible, que sea correcto el agarre, para que estas tomas sean efectivas. Yo volia fer una puntualització. És veritat que la lactància és a demanda, però al principi, els primers dies, a vegades és més a oferta de la mare que a demanda del bebè, perquè els nadons petitets a vegades no tenen ni tan sols força de demanar i estan dormidets, i si els deixem dormir pot ser fins i tot perillós per ells perquè poden fer una hipoglucèmia i es poden desnutrir. Aleshores, sí que aquests primers dies és important, aquestes entre 8 i 12 tomes al dia, que la mare li vagi oferint al nen, que no passi massa temps sense mamar, sobretot fins que
recuperi el pes que havia tingut quan va néixer, més o menys, i tu ja vegis que el nen va demanant amb una freqüència que està bé, que no passin 6 hores sense demanar un bebè que té 2 dies. Llavors, si veiem que es passa molt de rato sense prendre el seu menjar, això és preocupant? Segons l'edat que tingui el nen, el pes que tingui el nen, però si és un nadó que fa uns dies que ha nascut i que encara pesa molt poquet, sí que l'hauríem d'agafar i sense ser massa violents amb ell, posar-lo al pit i que ell mateix, al sentir el mugró a prop i l'olor de la mare, s'agafi i comenci a succionar. Sí. Sí, yo por añadir a lo que dice Sara, hay que estar atentos a los signos que te alertan, te dicen que el bebé tiene ganas de cogerse al pecho, como pueden ser gesticulaciones, movimientos de la boca, el reflejo de succión, que es tocarle un poquito en la comisura y ladear la boca. Y nunca hay que esperar al momento en el que el bebé llora descontroladamente, porque en ese momento ya es mucho más difícil que se enganche al pecho de forma correcta, porque él está nervioso y la madre o padre también está nervioso. Entonces hay que estar observándolo todo lo que se pueda, si no es la madre, es el padre, para estar atento a esos primeros o a esos estímulos. Estem veient que aquest tema és més complex del que pensàvem en un principi. Té moltes vessants, té molts detalls i molts aspectes que fins ara no ens havíem parat a pensar. Un altre tema és si pot haver un rebuig per part del nadó de l'alimentació i com distingir un rebuig d'un fals rebuig. Muchas veces, sobre todo en las primeras tomas, la madre o el padre que presencia la primera toma puede interpretar que el bebé no quiere el pecho o rechaza la toma. ¿Por qué? Porque los bebés, cuando los colocamos cerca del pecho de la madre, comienzan a olfatear, comienzan a conocer, comienzan a visualizar y dan como cabezadas hasta que en un momento dado pues abren la boca lo suficiente como para hacer un buen agarre. A veces hay bebés que lo hacen muy rápido y otros que tardan bastante más. Entonces eso puede llevar al falso error de pensar que ese bebé está rechazando el pecho, pero no es así, sino que hay que insistir y esperar el momento para ayudarle a engancharse al pecho. També es pot produir que veiem que el bebè, a l'hora d'enganxar-se al pit, no està realitzant d'una forma òptima i llavors se li escapa, no? Se li escapa l'areola i el mugró de la boca. Llavors ens hem de fixar molt, això els professionals de lactància ho hem de fer, no només amb com està succionant des de fora o com està la mare, sinó amb la boca del bebè, com és la seva anatomia, com està la seva llengua, si està trabadeta amb un tel o no, si té la barbeta més enfonsada cap enrere o no, parts de la seva anatomia que li poden estar dificultant a l'aferrar-se bé a la toma, llavors se li escapa al pit, clar, quan se li escapa ho segueix intentant fins que es cansa i, òbviament, plora. Això s'ha d'estar molt atent per prevenir problemes posteriors. Un altre aspecte important és si les preses tenen que ser regulars. Hem parlat en programes anteriors a demanda, o sigui, el nen és el que va regulant el tema segons la seva necessitat, però imaginem-nos que li donem, no sé, a les 11 de la nit i que el nen es dorm. El tenim que despertar a les 3 del matí perquè li toca? No sé si estic plantejant bé. És a dir, encara que el nen no ens demani, el tenim que despertar. Sí, abans es deia molt, no? 10 minuts de cada pit, cada 3 hores. Ara, amb la filosofia a demanda, això ja no ho seguim. Però, bueno, com comentàvem, depèn molt de l'edat que tingui el bebè. No és el mateix un bebè que ja té 3 mesos. Si dorms 6 hores del tirón tota la nit, aprofita i fes coses o descansa tu també, no? Perquè no tots els bebès ho fan. Però si és un bebè molt petit que encara no està la lactància ben establerta i que potser s'ha quedat massa adormilat, però com deia Joshua, sí que està fent els primers signes de que té ganes, està movent molt, però encara no ha arribat a plorar, doncs hem d'estar nosaltres al tant per oferir-li el pit. I a més, per la nit, els nivells de prolactina, que la Sarai ens comentava les hormones en programes anteriors, són més alts. Aleshores, el fet que el bebè estigui al pit de nit, això fa que la glàndula mamària produeixi més llet i el bebè tingui llet
a l'endemà. Aleshores, és important. Les tomes nocturnes poden ser més cansades per la mare, però són molt importants perquè la lactància sigui llarga i que el bebè tingui tota la llet que necessita. Aleshores, depèn molt del cas en particular. No es pot dir una resposta general per tots els bebès, aquesta pregunta que tu has fet. Doncs ens has obert una altra porta per poder examinar l'habitació, però serà en un altre programa. Així que gràcies una altra vegada per la vostra presència. Ha estat un plaer poder-vos escoltar i esperem que també hagi estat un plaer per tots aquells que ens estan escoltant des de l'altra banda de la ràdio. Gràcies, doncs, a tots plegats. Us convido a que vingueu una altra vegada perquè tinc un tinter, em sembla que no sé si està massa ple o què, però queden coses al tinter. Gràcies, doncs. I gràcies a tots vosaltres que ens acompanyeu. Soc el Jordi Abad, us he parlat amb molt de gust i us espero en el proper programa. En el proper programa seguirem escoltant a persones que tenen coses que dir. Quedeu tots convidats.